L'editorial de Vanessa Silvano. Bon dia, Gemma, i bon dia, Santa Perpètua. Espero que heu tingut una molt bona setmana. I la veritat és que aquest cap de setmana me l'he passat, a part de, a part de moltes altres coses, també he aprofitat per veure l'última temporada dels Bridgertons. Crec que, bueno, com quasi tothom aquí, però sí que faré una mica de spoiler, així que us diria que si no l'heu vista, que m'escolteu en un altre moment, perquè m'agradaria parlar d'una sèrie que a primera vista parla d'amor, de festes, de vestits impossibles, de mirades carregades de desig. Però en aquesta última temporada hi ha un moment, hi ha una història que m'ha tocat especialment a mi, no? Que és el de la Francesca. La Francesca en aquesta temporada viu un dol molt profund, que de fet ja havíem vist a la primera part, no? A part del dol pel seu marit, també hi ha un altre dol molt més silenciós i més íntim, que és el dol per no poder quedar-se embarassada. I m'agradaria aturar-nos aquí, perquè hi ha dols que la societat reconeix fàcilment, no? Com és la mort de la parella, per exemple, però hi ha d'altres que passen molt més desapercebuts, i més si ens fixem en aquella època, amb la pressió que comportava, no? Que és el dol del fill que no arriba, per exemple. Però també hi ha molts altres, no? Com el futur que imaginàvem, per la vida que crèiem que seria. I des de la teràpia Gestalt, el dol no és només plorar el que hem perdut. És permetre'ns sentir l'impacte real d'allò que ja no és. És donar espai al buit. I la Francesca ens mostra una cosa molt honesta, que el dol no sempre és sorollós, que el dol no sempre es plora. A vegades és silenciós, a vegades és contingut, a vegades és una mirada perduda, mentre tothom al voltant continua amb la seva vida o intenta donar-te ànims. En una societat que ens empenya a superar-ho, a mirar endavant, ella representa el dret a no estar bé, el dret a no tenir pressa per recompondre's. I això és profundament terapèutic. El dol per la dificultat de concebre un fill és un dol molt particular. Però no només es perd una persona. Ella ha perdut una possibilitat. Un relat intern, una identitat que imaginàvem. I sovint aquest dol es viu en solitud. Amb culpa, amb comparació, amb la sensació de que el cos ha fallat, de que ella o tu has fallat. Però el cos no falla. La vida a vegades no segueix el guió que havíem escrit, que ens havíem imaginat. I aquí és on la Gestalt ens convida a una pregunta molt important, no? I és, què faig amb el buit? Què faig amb tot això que sento? Ho nego? Ho tapo amb pressa? O m'hi quedo prou temps per escoltar què necessita? El personatge de la Francesca ens recorda que el dol no és una línia recta, que podem estimar de nou, que podem riure sense trair el que hem perdut, que podem construir sentit després de la fractura i que sanar no és oblidar, és integrar. I potser per això aquest personatge m'agrada tant, no? Perquè la Francesca no parla tant de romanticisme, parla més de maduresa emocional, de com sostenir l'ambivalència, de com conviure amb l'absència sense deixar que ens defineixi del tot. Així que avui et deixo una pregunta. Hi ha algun dol a la teva vida, gran o petit, visible o invisible, que encara necessiti ser reconegut? Potser no per solucionar-ho, perquè és un tema molt complex, només per mirar-ho una mica amb tendresa. I si necessites que algú t'acompanyi en mirar-ho amb tendresa i en reconèixer-ho, et convido que busquis ajuda, perquè és un tema molt dolorós i molt delicat. T'envio una abraçada enorme i ens escoltem la setmana que ve.